Hola, jo som en Guillem Coll, nosaltres fem la cervesa Sullerica i us vull mostrar de fer una recepta molt fàcil amb una cervesa molt especial. És una carn de porc de gua feta amb una cervesa d'olives. I ara jo us mostraré com se fa tot això. Filet d'agulla amb cervesa Sullerica. Ingredients: una cervesa Sullerica 1561, un filet d'agulla, mostassa de Dijon, una ceba, una tomàtiga, olives verdes salades, oli i sal. El primer que hem de fer ara és preparar la carn. La carn li hem d'escampar un poquet de mostassa per damunt. Per les dues bandes li hem de donar que quedi ben mullada de mostassa. I donant la volta i li tornem a donar un poquet de mostassa per damunt. Que quedi ben tapadeta per tot. I ara l'agafam, la posem dins un bol, perquè hem de ficar la cervesa, un bol que hi pugui cabre la cervesa i que quedi ben tapadet. Bueno, i ara és hora de ficar la cervesa aquí de dins. Aquesta cervesa és una cervesa molt especial, la feim amb olives d'aquí de Solla, i té una amargor molt característica. És més amarga que les altres i un poc més forteta, però dona un gust molt bo. Bueno, ara això ha de reposar 24 hores. Ha d'estar dins la gelera perquè entri la cervesa de dins, perquè s'afluixi un poquet, perquè agafi l'amargor. Nosaltres ja en teníem un de preparat, que és aquest d'aquí, aquí hi ha la diferència. Agafant la carn i li hem d'aixugar un poquet tots els suts, perquè amb aquesta salseta d'aquí, amb aquest brou, el que hem de fer és una reducció i hem de fer una salseta amb un poquet de ceba. L'aixugam un poquet, el feinet, perquè dins la paella no mos boti molt, però no li llevant del tot. Bueno, ara anem a marcar la carn, hem posat una micona d'oli aquí i ara simplement és marcar una micona per fer ja la paella ben calenta. Ara li hem de donar un minut per cada banda, molt basta. Aquí també en els costadets també aniran sellant. Això és perquè m'ho guardi xucat dins la carn. Bueno, la carn ja està. Ara simplement se posa aquí de dins per anar cap en el forn. I nosaltres tot seguit, dins la mateixa paella que hem marcat la carn, hi afegim un poc més d'oli, hi posem ceba. L'hem d'anar sofregint molt bé, ha de quedar ben feta, ben blanca. Bueno, ara la ceba ja està i ja podríem afegir el brou per fer la reducció, per fer la salseta. Anem afegint. Ara això ha d'anar reduint molt poc a poquet, fins que mos quedi una salseta més espessa, que sigui ja en consistència de salsa, no ha de ser líquid. Anem a fer la guarnició. És molt senzilla, just és un tramponet de tomàtiga amb un poquet d'oliva picada. Una cosa molt senzilla, el que li donarà un poquet de frescor. Com podeu veure, només l'únic que hem fet és pelar la tomàtiga, perquè no tingui trossos de pell. Ara la tallem a bocinets i la ficarem en un bol, la tremparem i això serà la nostra guarnició. No pot ser més senzill. Bueno, ara afegint l'oliva que ja teníem picada, anem posant i afegint la tomàtiga. Ara serà una tomàtiga ben madura, ben madura. Acabant de posar la tomàtiga i trempam un poquín d'oli, tirem un poquet de sal i ho mesclam. Un tramponet d'oliva i tomàtiga. Bueno, ara ja ha entrat la carn del forn, simplement l'hem de filetejar una micona perquè tingui un poc de presentació. Posant la carn dins el plat, un poc de composta, bueno, un poquet de sal gruixada, i la salsa. Aquesta salsa queda un poquet amarga, perquè la cervesa és i en la reducció pues, queda bastant amarga. Se pot fer amb una cervesa més suau, que no sigui tan amarga, en tenim de més suaus.
Però bueno, aquest toquet amarg és molt bo, la veritat. Bueno, i ara només posem el tramponet, perquè mos donis toc fresc, perquè mos donis toc d'estiu. I simplement el deixam així, posat en el plat. I ja estaria llest. Per acompanyar aquest plat, acompanyarem amb una cervesa que hi pega perfectament. Ahí diu molt, perquè doncs aquí hem fet la reducció de la salsa. Bueno, espero que us animeu a fer aquest plat i sobretot que ho disfruteu. Salut! Salut!